This meeting is being recorded. Perfecte, bona tarda. Benvinguts i benvingudes totes en aquesta quarta sessió de Som Comunitats, on expliquem diferents parts de formar part d'una comunitat energètica. Avui ens centrarem bàsicament a quins serveis pot oferir una comunitat energètica. Venim d'un entorn o d'unes comunicacions, no?, de que sembla que ens enfoquem només a l'autoconsum compartit, i avui veurem que no només parlem d'autoconsum compartit, sinó que va molt més enllà de tot plegat, i per tant aquí us deixem algunes idees, que òbviament són unes idees finites, però la imaginació és infinita, no? I per tant, a partir d'aquí, sentiu-vos lliures a la vostra comunitat o al vostre territori anar més enllà del que us explicarem avui. Aquí és una mica com ho separarem. Us explicarem ara què són comunitats. Ho separem en 5 grans blocs, que és el servei d'autoproducció, el de mobilitat elèctrica, serveis d'eficiència, de coneixement i tota la part dels serveis socials. I ja, per últim, deixarem 4 o 5 exemples de comunitats energètiques per si algú té ganes de saber-ne més, que pugui fer-hi també una ullada en aquestes comunitats. Primer us expliquem què som comunitats. Som comunitats, som una cooperativa de segon grau, que estem agrupades per altres cooperatives, com Som Energia, Som Mobilitat i E-Plural, que a la seva vegada està formada per 5 cooperatives més, d'EPI, Tàndem Social, Arquenova, Suno i Som Mobilitat. I amb aquestes cooperatives hem impulsat aquest projecte de Som Comunitat per acompanyar tota la part de les comunitats energètiques, perquè al final el que volem és que a tot el territori es puguin desplegar aquestes comunitats energètiques, perquè és de la manera que entenem el futur, en aquest cas, energètic. Llavors, com que parlem dels serveis energètics, ens centrarem ara a la part de l'autoproducció. Com sabem, l'autoproducció, perquè ens entenguem, a tall de resum molt breu, seria de la mateixa manera que pot haver-hi un autoconsum individual, que és a dir, una persona es posa plaques a la teulada de casa seva i, per tant, té accés a aquella energia de forma directa. L'autoconsum compartit el que intenta és donar un recurs a aquella gent que o no pot o no vol posar-se plaques a la seva teulada, poder-ho fer de manera agregada, i, per tant, tu tens una part d'aquella instal·lació. I a nivell de funcionament funciona el mateix. Tens un comptador que et registra el teu consum, tens un comptador que et registra la part de l'energia que s'està generant en aquelles plaques, i el que es fa és es resta en el moment en què es genera aquella energia i en el moment en què tu consumeixes, es fa una resta. Si aquesta resta és positiva, tindràs aquesta part del consum que te cobrarà la teva companyia comercialitzadora, i si aquesta part és negativa, que vol dir que has consumit menys del que et pertocaria que ha generat la teva instal·lació, tens un petit descompte, en funció de cada comercialitzadora, a la teva factura elèctrica. Llavors, tenim 3 models d'autoconsum perquè ens entenguem. El primer model seria una cessió, que és potser un dels més habituals, que és, per exemple, un ajuntament en cedeix una teulada, en aquest cas pot ser d'un pavelló o d'un equipament públic, i el que fa és, a l'Ajuntament no li interessa beneficiar-se d'aquella energia, sinó que entrega el 100% de la instal·lació, en aquest cas a la comunitat energètica. Llavors, les sòcies d'aquella comunitat energètica reparteixen tota la instal·lació i cadascú té la seva visualització a la seva factura. Un segon model, que és molt similar a aquest model que hem comentat, que és el mateix model, però l'edifici on hi ha la instal·lació també es vol beneficiar d'aquella pròpia energia. I, per tant, també forma part d'aquell agregat de persones. Per tant, totes les plaques, hi haurà una part que s'haurà de reservar per la propietat on hi ha la instal·lació ubicada. En aquest cas, si parlem, per exemple, d'una empresa que pot tenir uns consums moderats, però que té molta superfície perquè té uns magatzems molt grans. Doncs, per exemple, pot dir, jo, en lloc de ficar plaques només per la meva part, sinó que ho obro a la ciutat o al barri perquè s'hi pugui acollir més gent, i jo em guardo un 25% de tota la instal·lació i l'altre 75% ho gestiona la comunitat energètica, fent la part de la inversió que li correspon i, per tant, també fer la part de l'ús que li correspon. I l'últim model, que potser no és tan habitual, però que també és important que coneixem, que és una possibilitat que es pot donar, l'autoconsum compartit, la normativa el que regeix és que si es crea sobre una teulada ja preexistent, i per tant pot ser un edifici o un equipament o unes pèrgoles que ja són existents i que, per tant, nosaltres el que fem és aprofitar aquella teulada per ficar-hi una instal·lació, podem compartir l'energia al voltant d'aquella instal·lació amb un radi de 2 quilòmetres. Per tant, tots els edificis o tots els habitatges que entrin dins aquests 2 quilòmetres podran acollir-se en aquell autoconsum. Però què passa? La normativa regula això, però també et diu que, per exemple, si tu fas
instal·les una pèrgola per poder-hi ficar plaques a sobre, com que aquella instal·lació ja no és preexistent, aquell teulat, sinó que l'estàs creant per ficar-hi plaques, no et pots acollir en aquests 2 quilòmetres, sinó que el radi es redueix a 500 metres. De la mateixa manera que si aquesta instal·lació va sobre terra, posem un exemple de el Consell Comarcal té un abocador en desús i vol aprofitar aquell espai per ficar-hi unes plaques en aquell territori, allò també ho redueix a 500 metres. Quina alternativa tenim a tot això? Perquè pot ser que l'abocador, com la majoria, no estan a prop dels nuclis urbans, sinó que estan en un espai a part. Aquí el que recomanem és que la comunitat energètica es posi en contacte amb comercialitzadores o companyies que puguin tractar aquella energia i els hi puguin comprar l'energia. En aquest cas, què tindríem? Que els mateixos propietaris potser no tindrien directament aquella energia, però sí que hi hauria un ingrés per l'energia venuda a la xarxa i que, per tant, també es podrien descomptar part de la seva factura amb aquesta energia que s'ha generat però que no han pogut consumir, però sí que s'han pogut descomptar directament de la factura. Aquest és el cas una mica més complex i si hi ha més dubtes doncs ens parem i ho comentem. A nivell d'autoproducció, fer-vos referència que hi ha 3 guies molt interessants. La primera guia és la que hem fet des de Som Comunitat, de la generació d'energia elèctrica renovable a les comunitats energètiques, que aquí explica com pot ser aquests autoconsums de la pròpia comunitat energètica i com impulsar-los. Una segona guia que també és molt interessant, que és la de Som Energia, en aquest cas està molt enfocada en blocs de pisos, però es podria extrapolar amb altres tipologies d'habitatges o amb una comunitat energètica, que és com funciona l'autoproducció col·lectiva en aquest tipus d'edificis. I l'últim, que també és de l'ACM, de l'Agència Catalana de Municipis, que el que ha fet és com articular jurídicament perquè els municipis puguin acollir-se a aquests autoconsums. Què ens trobem? Ens trobem que com que les comunitats energètiques és un món que no fa molt de temps que està en marxa, per tant encara hi ha certes incerteses a nivell polítiques i sobretot a nivell jurídics, dins dels ajuntaments i dins dels consells comarcals, doncs l'ACM el que ha fet és ha regulat una mica, ha recollit una mica les consultes majoritàries que hi ha i ha com ordenat una mica tot aquest rebombori que hi ha i, per tant, és una bona guia en el cas que hi hagin entrebancs amb l'administració pública, saber que podem recórrer en aquesta guia que està oberta i és molt interessant. A nivell d'autoproducció, si veiem una miqueta més enllà, si veiem més enllà de les plaques de què estem parlant, doncs parlaríem també part de l'emmagatzematge. Com sabem, les plaques nosaltres hem de fer servir l'energia en el moment en què estan funcionant aquelles plaques i, per tant, parlaríem amb un horari tipus de les 9 del matí fins a les 5 de la tarda, amb un pic molt més marcat a les 12 i a la 1 del migdia, però potser en aquell moment la gent que forma part de la comunitat energètica en aquell moment potser treballa o en aquell moment potser està estudiant o en aquell moment potser no pot fer ús d'aquella energia. Doncs una mesura que es pot estudiar és la implementació de bateries per utilitzar aquella energia que nosaltres no hem pogut aprofitar en un futur més endavant, com podria ser els vespres quan anem a fer els sopars o els matins quan ens llevem per poder fer el cafè o quan hi hagi necessitat energètica, no haver de recórrer a la xarxa, sinó poder-nos consumir la nostra pròpia energia en el moment del dia que vulguem. I un altre projecte molt interessant que podem implementar des de les comunitats energètiques i que va molt més enllà de l'autoconsum és la part de la flexibilitat. Què entenem per flexibilitat? Flexibilitat, al final, el que entenem és nosaltres tenim uns aparells a casa, uns aparells elèctrics, que, per exemple, la televisió o els ordinadors van quan nosaltres decidim que vagin, o quan fiquem a carregar el mòbil, en aquell moment és quan fem ús de l'energia. Però hi ha tota una altra sèrie d'aparells que els és igual en quin moment fer servir l'energia. Parlaríem, per exemple, de vehicles elèctrics, parlaríem de termos elèctrics, un termoelèctric, per exemple, perquè ens en fem idea, al final el que necessites és escalfar l'aigua. I aquella aigua, depèn dels termos, pot aguantar unes X hores, 12-24 hores. Llavors, li és igual escalfar-se a la 1 de la matinada que escalfar-se a les 12 del migdia. Doncs poder programar perquè aquests aparells es puguin carregar o es puguin connectar en el moment en què hi hagi més generació de la nostra instal·lació i, per tant, poder aprofitar aquella energia que generem. Aquí hi ha una taula de la guia. Des de Som Comunitat hem fet una guia també de flexibilitat. També us recomanem que la pugueu consultar a l'apartat de Som Comunitat Recursos, que aquí veiem unes miques d'exemples d'aparells. Què vol dir sense flexibilitzar-los i després, a nivell de costos, un cop ja s'han flexibilitzat. Per exemple, si mirem la bomba de calor fred, per exemple, podria ser
en aquest cas l'aerotèrmia. Això és un estudi amb preus del juny del 2024 de Som Energia. Doncs, si nosaltres no flexibilitzem aquell aparell, ens costaria uns 500 euros l'any de despesa elèctrica. Si nosaltres fóssim capaços de flexibilitzar aquest consum, estaríem parlant d'entre 150 i 300 euros de cost. I a tot això no hi estem incorporant l'ús de les nostres plaques. Per tant, encara podríem rebaixar molt més aquest import. Per exemple, si parléssim, no? Potser no tothom té bomba de calor o aerotèrmia, però podríem parlar d'una rentadora o un rentaplats, no? Que això sí és un aparell molt més habitual. Doncs si nosaltres no mirem en quin moment posem el rentaplats i la rentadora, estaríem parlant d'uns 200 euros l'any. I, en canvi, si nosaltres mirem d'automatitzar-lo en el moment en què els preus de l'energia són més barats o en el moment en què la nostra instal·lació està en funcionament, aquí parlaríem d'uns 100 euros a l'any. I aquí hi ha uns quants altres exemples que podeu consultar. Això no ho hem dit, per cert, la presentació, un cop acabem de cara a demà, us la farem arribar a totes, de la mateixa manera que penjarem tots els recursos també a l'apartat del fòrum de Som Comunitats i, per tant, que pugueu accedir i consultar tota la documentació. Molt bé, aquí continuo jo. Abans de continuar també m'agradaria fer un petit comentari, que és que segurament, no sé si us haurà passat, però molts cops hi ha organitzacions que diuen que la comunitat energètica, fan referència a comunitat energètica a una autoproducció col·lectiva, un autoconsum col·lectiu. I això és una que també doncs nosaltres cada cop ens agrada posar més èmfasi, no? Posar més al detall l'accent de que la comunitat energètica en si va més enllà de l'autoproducció col·lectiva. Llavors, cada cop que parlem d'un autoconsum col·lectiu, doncs concretem, és el servei d'autoconsum col·lectiu o autoproducció col·lectiva. Val? És més que res perquè ho tingueu en compte, perquè la comunitat energètica l'entenem com aquella agrupació de persones. No? Si normalment, o les directives europees fan referència a que poden ser a través de cooperatives o associacions, però vindrien a ser l'única d'un autoconsum col·lectiu, d'una autoproducció col·lectiva, sí que és cert que podria sorgir després doncs, que les persones volguessin constituir una comunitat energètica, o sigui, una figura jurídica, ja sigui una associació o una cooperativa. Val? Això ens agradaria remarcar-ho perquè encara a dia d'avui ho escoltem molt i us animem també a que vosaltres doncs, feu difusió d'això, no? De què estem parlant? De la figura jurídica, de la cooperativa, de la comunitat energètica en si que està fent molts serveis o estem parlant d'un autoconsum col·lectiu. Val? No m'enrotllo més. Les guies que feia referència en Joel ho explica detalladament i s'entén molt, és un llenguatge molt planer, així que us animem a que us atingueu i gaudiu llegint aquestes guies. Llavors, també continuem amb els serveis de mobilitat, no? Més enllà de l'autoproducció col·lectiva, què hi ha? Doncs sortim de casa i ens trobem un vehicle, no? Veiem que ens hem de moure quan sortim de casa. Hem d'anar a la feina, hem d'anar a una cita, hem d'anar a l'escola, a portar les criatures. No? Llavors, en quin model ens trobem a dia d'avui? Doncs que avui la gran majoria de persones tenen vehicles elèctrics i la gran majoria de vehicles a dia d'avui, he dit elèctrics, no? Tenen vehicles, però la gran majoria són a combustible, no? Van amb el petroli, l'energia primària és el petroli i llavors això genera una contaminació i un impacte ambiental desproporcionat. No? I ens trobem en aquesta piràmide on hi ha principalment molts vehicles elèctrics particulars, després veiem que la gent qui no pot va amb transport públic o qui comença a tenir aquesta consciència ambiental també intenta utilitzar el vehicle, o sigui, el transport públic i malgrat tinguem un transport públic que encara està pendent d'algunes millores, no? Deixem-ho així. I llavors veiem que ja cap a dalt de la piràmide veiem les motocicletes o la gent a peu. Ens veuen més patins, cada cop més. Però vaja, el que s'està proposant també amb les comunitats energètiques és de la consciència ambiental, la consciència social, doncs que aquesta piràmide es reverteixi i que els territoris, els barris, els pobles, les ciutats, cada cop es vagin convertint perquè siguin més accessibles i es vegi cada cop més persones vianants i persones amb mobilitat reduïda
no? Que tot sigui molt més accessible, que puguem caminar més tranquil·les pel nostre entorn, que si ens hem de desplaçar doncs comencem utilitzant una bicicleta, uns patins, uns patinets, no? Una motocicleta potser, no? Si hem de passar, i transports, doncs, òbviament, transports públics. Si hem de fer el següent pas, doncs, veuríem els vehicles elèctrics compartits, que això ambientalment és el que és el més eficient, és el que respecta més el medi ambient. És a dir, els darrers anys hem sentit a parlar, hi ha hagut un lobby molt fort llançant moltes crítiques cap al vehicle elèctric, sobretot cap a les bateries, i és cert que hi han mesures i hi han problemàtiques que s'han d'anar millorant. Això és una realitat, però que estem avançant i deixant enrere, o sigui, que contamina menys, que tot el procés de fabricació, de manteniment i de desmantellament i de consum durant tot el seu cicle de vida, que un vehicle de motor, seguríssim que el vehicle elèctric incorpora aquesta millora, no? És molt més sostenible. Però, clar, nosaltres, des de les comunitats energètiques, promovem que sigui col·lectiu, no? Que intentem desplaçar-nos, si pot ser, amb transport públic. I ja, doncs, com a últim esglaó, doncs, tindríem el vehicle particular que, doncs, si a dia d'avui tenim 4, doncs passar-ne a tenir un, com a molt. I veiem, doncs, bueno, ara veurem, aquí veiem una aplicació que és d'una cooperativa de mobilitat elèctrica compartida, que és Som Mobilitat, que és possible que la coneixíeu, Som Mobilitat? Heu sentit a parlar algun cop? És una de les que està també dins del projecte de Som Comunitats i la veritat és que cada cop estan posant més vehicles elèctrics compartits arreu del territori, principalment treballant a Catalunya, i això vol dir que cada cop hi ha més gent interessada i més comunitats energètiques, sobretot, que els estan sol·licitant. Seguim, Joel. Doncs, merci. Llavors, ja he comentat, no, tot aquest canvi de paradigma, de que passem d'una perspectiva individual cap a una col·lectiva, a utilitzar aplicacions que ens ajudin, perquè a dia d'avui doncs és cert que trobem moltes limitacions, però, com per exemple, on puc carregar el cotxe o on puc trobar un vehicle elèctric, no? I per això comencen a aparèixer aplicacions que ens ajuden a facilitar tots aquests dubtes, problemes, no? Que ens faciliten la vida, el dia a dia del vehicle elèctric compartit. I què passa? Doncs posem també unes plaques perquè l'ideal seria que aquests vehicles elèctrics es carreguin a través de plaques fotovoltaiques. I atenció, ara vull fer èmfasi en un de les teories que també van corrent bastant, que és entorn a la mobilitat a partir de l'hidrogen. No? I la comparativa aquesta entre vehicle elèctric i vehicle d'hidrogen, recordeu que l'hidrogen s'ha de produir a centrals. Llavors, el vehicle més autònom que podem obtenir és el vehicle elèctric. Això és una realitat, perquè tenint plaques fotovoltaiques podem aconseguir aquest combustible que necessitem, no? L'energia que ha de fer desplaçar el vehicle. L'hidrogen s'ha de produir a centrals de producció d'hidrogen, necessita una font, ja sigui electricitat o altres fonts energètiques per fer funcionar tota la tecnologia per produir l'hidrogen. Llavors és una que també es va sentint i que hem de començar doncs, a allunyar-nos i centrar-nos en la realitat, en el que realment no volen, no? Perquè el vehicle elèctric compartit ens fa més autònoms, ens fa dependre menys d'altres recursos. Llavors tenim el cas d'una persona que tenia durant 25 anys un cotxe, tenia 4 cotxes a casa, no? Tenia un aparcament comprat, havia recorregut 4.000 quilòmetres amb el seu manteniment constant i l'assegurança. Llavors, tot això havia fet uns càlculs que li havia sortit que tot això li havia costat uns 140.000 euros, no? Amb una despesa anual d'uns 5.600 euros en aquests 25 anys. Per altra banda,
fa 5 anys doncs, va començar a llogar un vehicle elèctric amb una bateria de 22 kWh, no? Que el tema de l'autonomia veurem que és relativa, l'autonomia és els quilòmetres que pot fer el vehicle elèctric i una bateria de 22 kWh més o menys pot fer entre 130 i 160 quilòmetres, però depèn de molts factors que ja veurem. I això suposava doncs, uns 2.500 euros, més usos puntuals amb altres vehicles elèctrics amb bateries de més autonomia, li costava 5.000. Llavors, és això, en aquests 5 anys ha pagat 15.000 euros i la despesa anual era de 3.000. És a dir, que proporcionalment també ens suposa un estalvi a les nostres caixes, no? Si passem a aquest sistema de mobilitat. Intentem fer doncs, aquest esforç al principi, però que a mica ens anem acostumant. Passem, que si no... És cert que després podem veure, aquí també hem fet un gràfic de com funciona un punt de càrrega, tot i que a la guia que us ensenyaré després ho podreu veure amb més deteniment per entendre com funciona. Seguim. Llavors, estacions de recàrrega per a vehicles elèctrics, a la guia que us comentava, que trobareu a Som Comunitats, que ara la veurem, és important veure els tipus de connectors, no? Començar a entendre quins tipus de connectors hi ha. Les potències de càrrega. Què és això de la potència de càrrega? No? Com més potència, més ràpid. Però si va molt ràpid, és veritat que després les bateries... No? I ens parla de quins són els òptims de càrrega pels vehicles elèctrics. Llavors, si vas donant, Joel, anirem veient que altres coses doncs, és el temps de càrrega, no? Que és energia entre potència que està aportant. Veiem, per exemple, casos de punts de càrrega de 2,3 quilowatts. Exacte, veu, s'està assenyalant. Doncs podria aportar 5 kWh i trigaria 2,2 hores en carregar-se. En canvi, per una potència que estigui aportant el punt de càrrega de 7,3 quilowatts, la potència és la força, l'electricitat instantània que està aportant aquell punt de càrrega, és com que està treballant amb més força, està aportant més electricitat al cotxe instantània, doncs aquells 5 kWh que necessitaríem es podrien carregar amb 0,7, és a dir, es redueix el temps de càrrega amb 0,7 hores. Aquesta taula està ben explicada a la guia i us animem a que després la veieu. És simplement per generar-vos aquesta curiositat de com funciona i perquè veieu doncs, quins són els aspectes més rellevants, no? A l'hora de començar a parlar de vehicles elèctrics. Tenim que el consum de vehicle a 22 graus, i es parla de temperatura perquè la temperatura és un factor important amb la bateria. Quan treballen millors és a temperatura ambient, les bateries actuals. Doncs tenim que una bateria de 5 kWh pot recórrer 28 quilòmetres, aproximats, són quilòmetres perquè tot dependrà de si fas pujada, si fas baixada, si condueixes bé, ara parlarem també de... O sigui, són promitjos que normalment no es diuen, però aquí hem decidit posar-los, no? Com que apareixen també a la guia. Bueno, i llavors és això. I per un cotxe d'una autonomia de 20 kWh, no? Si us diuen la bateria té 20 kWh, pot recórrer fins a uns 100... Bueno, aquí posa 110, però hem vist que es podria aproximar als 120, 130 quilòmetres, depenent també la tipologia de conducció i per on circulem. Bueno, i què més? I llavors també a les guies podrem veure recomanacions per una conducció eficient, no? Per poder aguantar més quilòmetres, els passos que s'han de seguir per instal·lar un punt de càrrega o fins i tot el potencial dels punts de recàrrega. No? Cap a on anem? Cap a on ens dirigim? Doncs aquests punts de càrrega seran claus en la flexibilitat de demanda, no? Perquè ara pensem els punts de recàrrega com algo que xuclem energia, però ara ja s'estan començant fent proves pilots perquè en certes hores el vehicle elèctric, no, la bateria del cotxe, pugui tornar energia cap a la xarxa en cas de necessitat o en cas de que pugui... No, o sigui, un moment oportú per aportar energia a la xarxa. No?
i parlem també de monitoratge, bueno, diferents punts. I més enllà del vehicle elèctric compartit, doncs, també podem fer compra d'altres vehicles. Des de la comunitat energètica podrem, per exemple, comprar bicicletes elèctriques, com ha fet la comunitat energètica de Lloriana. Podem... Bueno, la Pesca Energia de Torelló també va fer una compra col·lectiva d'energies de bicicletes elèctriques. Balanyà Sostenible va comprar un vehicle elèctric que era una furgoneta. Aquí deixem els enllaços. I més enllà d'aquests casos, d'aquestes experiències, doncs, també us proposem estudiar, no, com a propostes, compres col·lectives de bicicletes, no cal que siguin elèctriques, també poden ser mecàniques, sense bateria, o patinets o patins, o des de la pròpia comunitat impulsar lloguers de bicicletes, amb cistella, patinets, patins, impuls de repartiment sostenible a domicili de comandes a comerços, no? Això també podria ser una opció, a treballar amb el comerç local del poble. Bueno, totes aquestes idees serien possibles. I llavors, perquè ho tingueu al mapa, doncs hi ha aquestes dues guies que us enriquiran molt, aprendreu molt, i si us quedessin dubtes, sempre ens podeu escriure a info@somcomunitats.com, després repassarem el correu de referència que tenim, que us podrem anar acompanyant també en els possibles dubtes que vagin sorgint. I jo també explicaré la part de serveis d'eficiència energètica, que a vegades em diuen que sóc una mica pesat, perquè realment considero, no? Com que jo vaig estudiar eficiència energètica i gestió energètica, doncs podem veure que és per on hauríem de començar, de fet, perquè és on fotografiem la situació actual del consum energètic de les nostres llars i fins i tot, si volguéssim, podríem fer auditories de mobilitat. Llavors, a partir d'aquí, una primera acció que ens encantaria que totes les comunitats energètiques fessin serien les auditories energètiques. Què són les auditories energètiques? Doncs serveixen per iniciar una estratègia de reducció del consum a les llars, comerços i pimes, no? Qui participi de la comunitat energètica. I llavors, hi ha 3 tipus d'auditories que hem detectat. Una auditoria bàsica a l'edifici, on es valora només els consums elèctrics, no? I llavors hem vist que per fer una auditoria d'aquesta de qualitat doncs costaria uns 350 €, una bona de qualitat, que us vinguin organitzacions expertes amb el tema. Després hi hauria una auditoria més completa a l'edifici, on també, a part dels consums elèctrics, afegirien els tèrmics dins de l'habitatge, comprovarien els aïllaments amb cambres, amb aparells tèrmics, no? Que serveixen per mesurar per on s'escapa el fred o el calor, no? Per on entra l'energia. Llavors, aquestes ja costarien una mica més, 450 €, més IVA per auditoria, i després estarien les auditories completes familiars, no? Per edifici i mobilitat, on es pugui valorar els consums elèctrics tèrmics dins de l'habitatge i la mobilitat de cada persona, de cada component de la casa, no? De la unitat familiar o de convivència. Llavors això, òbviament, com que requereix recopilar més informació, doncs puja fins a uns 600 €, però és el que realment ens ajudaria molt a dissenyar plans d'inversions, per on comencem, on estan els consums més elevats de la nostra llar o les despeses més elevades de la nostra, dels consums energètics o de la mobilitat, el que veiem. Doncs això seria una de les propostes. Llavors, el que es podria fer doncs, seria començar per sessions formatives, no? Aquella empresa, aquella organització que us faci les auditories, doncs es podria proposar que us facin una primera sessió inicial de presentació formativa per explicar en què consisteixen les auditories, perquè d'aquesta manera també podem animar a les persones a que s'inscriguin, no? A fer aquestes auditories energètiques, i al final, doncs, un cop ja s'han fet totes aquestes auditories, una presentació de resultats i conclusions i recomanacions que es podrien fer. Llavors, aquestes sessions, per preparar-les bé, doncs, entre 200-300 €, doncs, seria el més lògic, amb la qualitat que tocaria. Llavors,
les auditories inclourien un informe per cada edifici participant, ja sigui una llar, un habitatge o fins i tot un comerç, una pime, que hi hagi potser també aquesta opció de participació, i un informe de resums globals, que faci una recopilació, un inventari de tot allò que s'ha detectat que es podria fer a cada una de les llars, dels espais auditats, i d'aquesta manera sumaríem, doncs, s'ha detectat que en total s'haurien de canviar 20 finestres o 20 portes que estan mal aïllades, o s'haurien de substituir 15 equips que ara funcionen amb termos elèctrics i són antics i es podrien canviar per aerotèrmies. Bueno, serviria per això, aquest informe global, i és això també el que es presentaria a la sessió final de resultats. I d'aquesta manera ens donaria seguiment a fer compres col·lectives. Quan ja tinguem tot aquest inventari realitzat, doncs la comunitat energètica podria animar-se a fer compres col·lectives d'aquests aparells, de finestres, de portes, de material aïllant i tot això que ens podria ajudar a reduir els consums del nostre llar. A partir d'aquí, es podria proposar que les persones del grup motor de la comunitat energètica també puguin assistir a les auditories energètiques, perquè d'aquesta manera el grup motor s'està enriquint, està aprenent i també serviria per si, per exemple, hi hagués més gent dins de la comunitat energètica que no ha pogut fer l'auditoria energètica, que el grup motor o algú de la comunitat energètica pugui fer entre aquest grup, fer aquestes auditories o assessorar en tot allò que s'hagi après, perquè d'aquesta manera la comunitat energètica també es va empoderant, està aprenent per poder també assessorar i comentar-ho i donar suport a aquelles persones que es van sumant a la comunitat energètica. O fins i tot a serveis socials de l'Ajuntament, que també, com que treballen en pobresa energètica, que també puguin estar incorporades. Fer seguiment de les persones que han participat. És important que un cop s'han fet les auditories energètiques es facin seguiment a 3, 6, 12 mesos per veure si s'estan fent les accions proposades i a partir d'aquí endavant, i òbviament elaborar un pla de seguiment. I llavors, a partir d'aquí, endavant amb la creativitat, que surtin idees creatives. Podrien fer, per exemple, coses que ens han vingut a la ment, que les persones participants es comprometin a fer aportacions en inversions a partir dels estalvis que puguin arribar a generar. És a dir, que puguin fer inversions per anar estalviant més, que això és la típica del 20-20-20. Hi ha diferents plans de campanyes que s'han fet a moltes escoles, de si aconseguim reduir, estalviar, s'invertirà en aparells o amb tecnologia més eficient o fins i tot amb material que necessiti l'escola o que vulguin les criatures. El mateix es podria fer amb habitatge i no només individualment, sinó cap a la comunitat energètica, que puguin ser també inversions col·lectives. A partir d'aquí poden sorgir moltes idees molt creatives i tot està per fer encara. I més enllà de les auditories energètiques també podríem fer formacions en plataformes gratuïtes. Ja tenim a Catalunya ja hi ha distribució o altres plataformes. Podríem fer formacions en contractació d'electricitat i gas, rehabilitació d'eficiència energètica, cerca d'ajuts, que el tema dels ajuts també són molt necessaris, o compres col·lectives com el que comentàvem de com poder donar-li continuïtat a les auditories energètiques. Tot teu, Joel. Perfecte, doncs ara passem als serveis de coneixement, que no són serveis com a tal materials, per exemple, en tinguem, però sí que al final és un servei que fa la comunitat energètica cap a les persones sòcies o bé més enllà de les fronteres de les persones sòcies. Doncs com comentava en Roger, podem fer des de tallers formatius i jornades divulgatives que parlem de què és l'autoconsum, perquè tothom tingui coneixement de què és l'autoconsum, xerrades d'eficiència energètica, d'entendre la meva factura de llum, doncs qualsevol taller que creguin que sigui interessant es pot oferir des de la mateixa comunitat energètica i, a més, això moltes vegades és a cost zero, que a vegades pensem la comunitat energètica com un espai de despesa i també hi ha un espai de
socialització i aquí és on anem a buscar aquesta part de coneixement. També la comunitat energètica pot funcionar com a oficina energètica, no? Si en el barri o el poble o la ciutat no n'hi ha, doncs poden fer servir-se com a oficina energètica, ja sigui estudiant perquè les persones que puguin venir allà amb la seva factura elèctrica i mirar quines són les necessitats elèctrica o de gas o les factures que es necessiti i mirar com optimitzar de la tarifa, quines són les coses que poden canviar a nivell dels seus comportaments per intentar tenir una reducció en aquesta factura. I aquí, per exemple, es podria parlar, doncs, que no caldria que les persones fossin sòcies per optar a això, sinó senzillament caldria que les persones que formen part de la comunitat energètica tinguin una formació o coneguin bastant el món de les factures tant elèctriques com de gas per poder donar aquest acompanyament. I després tota la part del material pedagògic, no? Tota la part que podem donar a conèixer de què és una comunitat energètica, per què serveixen, quins són els serveis que podem impulsar, què estem promovent més enllà d'un autoconsum compartit, doncs tot això intentar-ho adaptar amb un missatge clar, transparent, que sigui fàcil per entendre per a tothom, ja sigui amb infografies, es pot fer un vídeo, es poden fer unes guies, doncs aquí la imaginació pot anar molt enllà, no? Per exemple, sabem que hi ha una comunitat energètica que ha fet un conte, no? Un conte sobre la llum perquè els nens puguin entendre com és el comportament d'una bombeta que obre en una casa, no? Per exemple. I llavors, lligat amb això dels més petits, doncs, també podem fer projectes educatius per a escoles i instituts, ja sigui des de tenir les portes obertes per acollir-les i que puguin venir a veure la comunitat energètica i poder-los explicar quins són els serveis que estem oferint i què és una comunitat energètica i en què consisteix, però també, per exemple, si tenim un autoconsum compartit, doncs també es podria optar perquè l'escola apadrinessin una placa, no? I durant un curs doncs, poguessin veure quins són els seus consums d'aquella escola, no? Adaptat a la seva classe, veure quina és la generació d'aquella placa i, per tant, fer tota aquesta pedagogia de la utilització de l'electricitat quan és necessari, perquè això també és part de la transició energètica, no? Que els més petits entenguin com han d'intentar optimitzar els seus consums. Un altre servei que podem oferir són totes les campanyes de sensibilització, ja sigui, per exemple, no? La Setmana del Clima, doncs intentar acollir la Setmana del Clima del meu municipi i, per tant, també impulsar accions des de la Setmana del Clima, ja sigui un videofòrum, ja sigui una jornada de xerrades o concursos o exposicions, no? Que puguem impulsar des de la comunitat energètica per fer aquesta obertura de mires. I també, per últim, doncs, la participació de fires i actes que es facin al territori, com puguin ser festes majors o qualsevol activitat, per donar-nos a conèixer. I donar-nos a conèixer implica una part de fer-nos créixer socialment i, per tant, la base societària i que hi hagi més idees per intentar impulsar nous serveis, però alhora també dona coneixements a la gent que s'acosta i, per tant, també fem aquesta divulgació a la resta del territori. I com que parlem també d'aquests serveis de divulgació, doncs no oblidem que també estem fent un servei social, no? O que podem arribar a fer uns serveis socials, que és una de les parts més importants que entenem des de Som Comunitats d'obrir-nos, no? En aquest sentit, a la comunitat, no només a les sòcies que tenim, sinó a tot el nostre barri o ciutat o territori. Un primer model que intentem canviar des de les comunitats energètiques és la governança. Sortir de l'oligopoli energètic passa també per entendre com podem gestionar-nos millor, perdó que faci servir la paraula, no? Políticament. No? I aquí parlem doncs, des d'assemblees obertes i participatives, amb informació clara, transparent, amb uns càrrecs rotatius, amb unes juntes i uns consells rectors que siguin diversos, d'edat, de gènere, de perfils, d'orígens, no? Doncs, tota aquesta diversificació, de la mateixa manera que ens permetrà ser partíceps de la nostra pròpia presa de decisions, ja sigui per votacions obertes, ja sigui amb formularis o ja sigui per generar debats en grups petits que ens enriquiran molt més el nostre pensament crític. I també la part de grups de treball. A vegades la sensació de no poder participar perquè no tinc prou coneixements ens limita i aquí el que intentem com a comunitat energètica és simplificar-nos en grups de treball, reduïts a 3, 4 persones, 5 si cal, perquè tothom es senti útil i tothom pugui portar el seu coneixement. Què podem imaginar-nos des dels grups temàtics o comissions? Doncs des d'uns que es fan, parlava en Roger, no? Doncs uns que es dediquen només a buscar eficiència energètica, uns altres que busquen compres col·lectives d'arcoses, d'endolls elèctrics o qualsevol cosa que puguem instal·lar allà, o des d'una comissió de fer recerca econòmica o una comissió de comunicació per donar-nos a conèixer. No? Aquí és on
diferents idees perquè tothom se senti partícip, que al final és el que volem, que la comunitat energètica sigui oberta a tothom. I també, sobretot, que sigui intergeneracional, no? Que això és una cosa que és complexa i intercultural, que tothom pugui venir, que totes les edats, que els més joves, tot i que potser no tenen casa seva, no? I perquè viuen a casa dels pares, però que sí que poden formar part d'aquesta part més activista i aquesta part de divulgació que també és important que en formin part. I si parlem tota la part social, més entenent des de la part de la pobresa energètica, aquí, doncs, des de la comunitat energètica podem donar serveis, ja sigui a escoles, ja sigui a centres de dia, o qualsevol centre cívic o qualsevol entitat que tingui necessitat per conèixer com funciona. Podem fer, per exemple, una rebaixa dels costos energètics per participar de la nostra comunitat energètica, o fins i tot hi ha algunes comunitats energètiques que el que fan és un tant per cent de la seva instal·lació d'autoconsum, doncs la reserven per donar-la de forma gratuïta a l'entitat social del seu barri, no? Ja sigui Càritas o ja sigui Creu Roja o la que es cregui convenient. I també tota la part de pobresa energètica, i aquí l'important és poder buscar mecanismes per poder-nos arribar a aquestes persones que potser no tenen la capacitat, ni els recursos, ni els coneixements, ni l'autonomia per poder-se acostar fins a la comunitat energètica, doncs com fer-los partíceps de la nostra comunitat energètica perquè també al final puguin tenir descomptes o puguin tenir beneficis energètics als seus habitatges. Llavors hi ha una vessant molt més important també, que és tota la part política, que això també al final no deixa de ser un servei que fa la comunitat energètica, perquè el que volem és que tothom tingui accés i que, per tant, puguem ser el màxim transversals possibles. I això passa per tenir contactes amb les administracions públiques, veure la necessitat de poder dialogar amb entitats que realment estan promovent la transició ecològica, no? Que és el que estem fent aquí, transició energètica, i poder participar d'aquestes consultes públiques, poder impulsar ordenances municipals o poder participar de debats, de taules rodones i poder portar la nostra visió per intentar canviar tot el model polític que potser no s'ajusta al que necessitem per a aquest futur dels més petits. I també, sobretot, la part de construcció d'aliances amb altres agents, ja sigui amb entitats del nostre territori, ja sigui amb altres cooperatives, ja sigui amb altres sectors com una cooperativa de consum d'alimentació o d'habitatge o a nivell de l'aigua, no? Qualsevol recursos que ens puguem imaginar a nivell del nostre territori, doncs també podem crear aliances i buscar acords per intentar-nos ser més autònoms i no dependre tant de les grans companyies. I ara sí, passem a exemples de comunitats energètiques, les passem així una mica per sobre, com que després ho tindreu, podeu indagar, però perquè veieu que tot això que parlem són exemples, però que a més hi ha comunitats energètiques que ho estan implementant i que, per tant, ho estan tirant endavant. Al final és el que necessitem, uns referents per orientar-nos. Aquí, per exemple, tenim la comunitat energètica de l'Olargi, que és de Navarra, que aquí fan des de tota la part de sensibilització i formació, fan tota la part de mobilitat sostenible amb un vehicle elèctric, fan la part d'eficiència energètica que ens ha comentat en Roger. En aquest cas també implementen tota la part de generació d'energia tèrmica, que aquí l'hem passat molt per sobre, però també és un dels serveis que es pot oferir. O tota la part de la gestió de la demanda, que és aquesta part de la flexibilitat que parlàvem abans, doncs també l'estan promovent i estan col·laborant amb entitats del seu territori per fer front a la pobresa energètica. Llavors tenim la comunitat energètica de Catarroja, del País Valencià, que aquí es centren en tota la part de formació i donar coneixement a les persones, tota la part d'assessorament energètic a la ciutadania i també estan oberts als comerços, que necessitin com entendre la seva factura i com optimitzar-la. També estan amb una instal·lació d'autoconsum i, per tant, de producció d'energia i també incorporen un vehicle elèctric per facilitar aquesta mobilitat sostenible. Ja aquí a Catalunya podríem parlar, per exemple, de la Bordeta, a Barcelona, que el que aquí fan és acompanyar amb tota la part de finançament i ajudes de rehabilitació energètica, fan tota la part de gestió de la demanda, d'aquesta flexibilitat que parlaven, treballen per fer millores d'eficiència a les nostres llars, tota la part de formació, vehicles elèctrics, fan una acció molt important política sobre pobresa energètica i estan
ficant molt l'èmfasi, són una comunitat energètica molt referent en aquest sentit, i també tota la part de l'autoconsum compartit que també l'estan promovent amb diverses instal·lacions. Llavors tenim la comunitat energètica d'Ecosses Garrigues, que aquí, a part de tot el que ja hem anat parlant, perquè ens repetiríem, de definició energètica, formació, mobilitat sostenible, flexibilitat, tot això ja ho hem anat fent. Només un exemple, per exemple, que no hem esmentat, però que aquí hi ha un exemple que fa, que per exemple tenen una bugaderia comunitària. En lloc de cadascú tenir la seva rentadora, tenen una rentadora comunitària i no tothom hagi de tenir a casa seva, sinó que la tenen amb accés públic per poder-la compartir i facilitar. I ara sí que callem un rato jo i en Roger. No sé si hi ha dubtes, consultes, suggeriments, propostes o si voleu compartir coneixements també sou molt benvingudes. Com ha dit en Roger, us podeu treure el micro o si algú li fa cosa podeu escriure en el xat que trobareu aquí al menú de sota que posa xat, també podeu escriure allà la consulta o el que necessiteu. Jo us volia demanar una cosa, que no sé si m'escolteu bé. Sí? Em sentiu bé? És que jo em sento molt fluixet. No sé si algú pot pujar el volum des d'algun lloc, perquè jo ho he intentat per aquí, però no he sapigut fer-ho. Bé, és igual. A mi, si em sentiu, ja n'hi ha prou. Val. Aviam, jo des de l'experiència personal el que estic veient és que m'està anant molt bé tenir el recolzament de la comunitat energètica del Bat del Corp. Aleshores, ara estem en aquest període d'esdevenir cooperativa de consum i això ja també implica, diguéssim, una participació més responsable perquè també hi posem, diguéssim, no només la problemàtica i les solucions, sinó també diners, per tal de fer-ho efectiu, no? Aleshores, jo hi ha 3 coses en les que veig que vosaltres podeu donar un servei molt i que l'esteu fent, no? En el cas dels cotxes elèctrics, aquests tipus de connexions, jo no en sé gens ni mica, perdoneu-me si dic alguna cosa que no està ben expressada, però són uns inversors o uns tipus d'endolls que en el cas que hi hagi apagades com les que hem sofert, doncs això, diguéssim, el cotxe elèctric funciona també com a bateria, no? Vull dir que a la gent normal del carrer ens aniria molt bé a l'hora de plantejar-nos la substitució que ha de venir del cotxe que tenim pel cotxe elèctric, doncs saber quin tipus d'aquests inversors i de connectors ens són ara més útils o d'aquí 5 anys per també tenir-los en disposició amb la instal·lació de les plaques solars d'autoconsum. No sé si... Aquesta és una idea. La segona idea que voldria aportar sobre la perspectiva que jo tinc com a ciutadana és que als ajuntaments els hi falta molt el vostre assessorament com a especialistes i com a estudiosos i com a professionals. Aquí, per exemple, al poble, doncs, és el que tenim, no? Tenim uns càrrecs municipals o càrrecs elèctrics que només duren 4 anys i el que un fa durant 4 anys l'altre no el segueix, no? Però al final queden els problemes endèmics per la població, és a dir, per exemple, a la xarxa de clavegueram tenim que la depuradora no funciona de fa 10 anys, no? I que jo fa poc que visc aquí, però hi ha hagut per fer un sanejament de com està el clavegueram, que és el bàsic per contractar una rata per veure si hi ha embussos o si hi ha o per on va. Ni tan sols hi ha, diguéssim, la possibilitat de separar les aigües pluvials de les aigües fecals. I això, amb la sequera que hem patit, és molt important. Vull dir, a París, per les Olimpiades, ja es van plantejar de fer una sitja o de fer una sèquia o una cisterna monumental per tenir això, no? I això jo crec que és bàsic, no? També. I els ajuntaments estan desbordats i també la manca de pressupostos, en fi, tot el que sabem, no? Però jo crec que aquí
la vostra feina és imprescindible, no? I això s'hauria de també veure amb les auditories i tots aquests processos que s'han d'acompanyar. I s'han d'acompanyar per gent que en sap i que estableix les fases, que també estableix, sobretot per no prendre decisions que després tinguin un cost i siguin, en comptes de donar una solució, un pas enrere, no? I generar més problemes. I l'altra cosa que us volia comentar, que també és imminent, no sé si té relació també amb aquesta subvenció que rep ara el gasoil, és la substitució de les calderes. Vull dir, aquestes cases, o almenys aquí en el poble on visquem, són cases velles, antigues, tothom té normalment la caldera encara, i això per canviar-ho a aerotèrmia és... Vaja, la gent hi s'ho planteja, val? I per posar bombes de calor, tampoc. La gent aguanta el calor, perquè aquí a les Terres de Ponent sabem que són 7 mesos 3 mesos d'hivern i 7 mesos d'infern, però és el pas següent. Tota aquesta emanació de carboni que ara s'està produint, la manera de donar-li ja una resposta és aquesta, és la substitució de les calderes. I això són els passos que, almenys jo a títol personal, m'estic plantejant, no? I que a poc, he començat per l'aïllament primer, doncs intento seguir, no? No sé si li serveix a algun altre, no? Però ho exposo perquè també vosaltres com a professionals veieu des del punt de vista de l'últim element de la cadena, que és doncs això, el ciutadà de peu, que ho ha d'assolir i abordar, no? A poc, depenent de les forces i dels pressupostos i la disponibilitat econòmica, com sempre, no? Només volia fer aquesta... Molt bé, gràcies, Anna. Només per agafar el fil amb el que estàvem parlant una mica, no? Aquí ho hem parlat de la inacció política, no? O el desenteniment dels polítics. Quan des de la comunitat energètica veiem l'acció política, no? De fer front a l'administració pública, parlem d'això, no és el mateix anar tu, Anna Francesca, com a titular a l'Ajuntament i dir, ei, escolta, heu de mirar el clavegram, no?, que comentaves, a anar-hi com a entitat d'una comunitat energètica que tenim 80 socis al darrere o 50 socis al darrere, no?, o 100 socis al darrere o els que siguin, i per tant té molta més força la paraula, no?, de l'entitat davant d'anar-hi individualment com a persona, no? Llavors aquí també aquesta incidència política i tot això. I sobre aquest últim que parlaves del canvi de les calderes, al final la comunitat energètica busquem això, no? O sigui, si cadascú s'ha de canviar la seva caldera des de casa seva i buscar cadascú una enginyeria perquè ens vingui a fer la instal·lació i tot, doncs segurament ens sortirà molt més car que no pas si som 10 veïns que volem fer el canvi i, per tant, ve la mateixa companyia i en una setmana ens fa tots, no? I, per tant, intentar fer aquesta economia d'escales per intentar-nos sortir més a compte i guanyarem econòmicament, però també ecològicament, perquè potser aquella gent que no tenia clar si fer-ho o no fer-ho, doncs mira, si li surt bé de preu i a més hi ha altres veïns que ho fan i per tant veuen que està acompanyat i que té unes garanties d'un bon servei, doncs possiblement hi hagi algú que també s'acabi sumant al carro i no pas haver de fer pel seu compte, que potser li és molt feixuc o li fa mandra perquè el més pràctic és canviar la caldera de gas i ja està, no? Vull dir que animar-vos en tot això. I per afegir una informació molt interessant i molt necessària a que cada cop se'n parli més, és el coneixement i l'assentament de que, per exemple, les aerotèrmies i els dipòsits d'aigua, o sigui, dipòsits d'aigua, també són bateries i no se'ls hi fa cas. I llavors ho hem de pensar també en aquest sentit perquè en un futur cada cop es veurà més. O sigui, això ja és una evidència. La gent va a poc, perquè, òbviament, com dèieu, doncs, la inversió en aquesta tecnologia és cara, de moment, però també perquè els combustibles a dia d'avui s'estan mantenint a uns preus encara assequibles, però espereu-vos que no hi hagin noves situacions de conflicte, que el que pujarà seran realment els costos dels combustibles fòssils, perquè cada cop en quedaran menys, cada cop hi haurà menys països que puguin aportar-ne. Llavors anirem cap a les aerotèrmies i els sistemes elèctrics, o com a molt biomassa o biogasos, però sobretot aerotèrmies és d'allò més eficient. I pensem que això,
escalfem aigua durant el dia en hores de sol, les posem en termo i a la nit o quan toqui, doncs la podem utilitzar amb un bon aïllant i d'aquesta manera estalviarem molta energia, perquè de fet l'energia tèrmica, no, per escalfar aigua o escalfar la casa és d'allò on consumim més. Hola. Sí, Sergi. Sí, bueno, continuant el que deies tu, m'has fet pensar en una cosa que jo no sé si existeix. Mira, ja fa uns anys, quan va pujar tant el preu de la llum, un amic meu es va comprar un endoll que es veu que el compra per l'Amazon, que el podia manipular des del mòbil, quan quedava obert o tancat l'endoll, perquè aleshores així buscava que la seva rentadora i diversos electrodomèstics s'engegués quan ell ho manipulava amb el mòbil. M'explico? És a dir, sempre per intentar buscar l'energia més barata. Jo no sé si això ja ara, clar, però ho havia fet amb el mòbil. El lògic seria, no sé si hi ha endolls d'aquests que detecta quan el preu de l'energia és més baix, perquè tu ja saps que, segons l'operador del mercat elèctric, cada hora tenim un preu d'energia. Hi ha algun aparatet, perquè, a veure, l'aparatet aquest que es va comprar aquest amic meu valia 10 euros, no valia gaire més. M'explico? De promocionar aquests aparatets, que no sé si existeixen, que simplement detecti quan l'energia és més barata per engegar la rentadora o engegar el termo o engegar el que sigui. M'explico? Sí, perfectament. I si això es fa a la Xina i poder te'ls compres per 10 euros o per 15 i dius, però l'estalvi és de seguida. Sí. I això és una bateria, no? En aquest sentit, tindríem diferents tipus, no? Per exemple, tindríem des de l'endoll, que és un temporitzador que és manual, per exemple, aquest no caldria anar amb un mòbil, sinó que simplement tu programes a quina hora vols que s'engegui, no? Li dius, mira, doncs vull que de 12 a 2, per exemple, vagi el termo, perquè jo sé que els mesos d'estiu és quan l'energia és més barata, majoritàriament, no? Menys els dies que plogui o faci núvol, però la majoria de vegades serà doncs, aquest aparell que pot valdre 3 euros, no cal 10, estem parlant de 3 euros, pot representar un estalvi important amb una factura, per exemple, amb un termoelèctric, no? Per ficar algun exemple. Llavors, hi ha aquests aparells més sofisticats que comentes tu, que van amb el mòbil, no? I que també pots anar programant i pots anar veient, i en funció dels usos, no? Aquí, per exemple, comentaves la rentadora, també has de tenir una rentadora que sigui capaç de poder-se connectar amb això, no? Però sí que amb un termos o qualsevol altre aparell pot anar perfectament. I llavors, el tercer cas que planteges, que és que això ja faci automàticament, això es pot fer, però no és l'endoll en si qui ho llegeix, sinó que l'endoll es connecta amb una central de dades, una central, i això és el que fa que es pugui obrir quan el preu és més barat. Però això és una mica més sofisticat i és una miqueta més car. I això, de moment, està molt més en fase de proves, no? Perquè sí que ens trobem que aquí, perquè des de Som Energia tenim un equip que s'està dedicant a aquestes coses, veiem que el problema és de configuració, no? Perquè al final cada marca d'aparell té la seva pròpia configuració, no? I a vegades costa una mica programar-los perquè vagin tots a la una, no? Perquè tu, per exemple, l'ideal amb això, i que és el que esperem en un futur, és poder tenir una centraleta i que tu puguis connectar la rentadora, el termo, el rentaplats i el que vulguis, no? I ell mateix anar obrint-se i apagant-se en funció dels preus del mercat o en funció de la teva generació, de la teva instal·lació privada o de la teva comunitat energètica, no? Però això sí que ha d'arribar. Si Som Energia o Som Comunitats fa de centraleta, de que controla el mercat elèctric i ja fa que, crea és que jo no sé com es diu, Sí, en això estem, Sergi? Vull dir que ho has clavat. Vull dir, estem treballant en això per veure com ho podem fer. Jo trobo que és molt interessant en el sentit de que és no només parlar d'una comunitat, sinó de parlar de totes les llars, no? Entrar així amb l'estalvi aquest. També et diré, Sergi, que és una cosa de paciència, vull dir que no és una cosa que aquest 2025 existirà. Suposo que és complicat i tot, però ja et dic que fa uns anys, quan vaig veure que
que aquest amic meu el comprava per l'Amazon i deia que me l'ensenyaven al mòbil. Vull dir que l'endoll tenia connexió a internet o no sé com ho feia, no? Sí. Dius, si ja la connexió d'internet ja hi és, vull dir, és... Aquí, per exemple, quan parlàvem, un dels serveis que podem fer com a comunitat energètica és una compra col·lectiva d'aquests endolls, no? Perquè potser, si me'l compro jo, necessito 2 i em valen 10 euros cada un i em val 20 euros, però si ho fem des de la comunitat energètica i en comprem 100, potser cada parell val 7 o 8 euros, no? Que potser és una tonteria, però mira, tot el que ens podem estalviar, doncs, benvingut sigui. Anna, aquells que aixecaves la mà, no sé si volies afegir. Sí, jo us volia fer encara 2 apunts més, si m'ho permeteu, i amb això acabo, no? És una, per exemple, en el tema de l'aigua, que per una vivenda, sobretot en pobles on hi ha tant de despoblament, és bàsic, doncs, clar, l'administració local ja es planteja el comptador digital. Abans ha de fins i tot implementar que la xarxa d'internet arribi amb una mínima qualitat. Però vull dir, tot això necessita prèviament un estudi, necessita d'una auditoria, necessita d'una avaluació, necessita d'una estimació de costos, necessita d'una planificació de processos i d'un calendari. Això no es pot fer, diguéssim, en un període electoral en 2 anys i després ja oferir-lo en 2 anys, els 2 anys últims darrers a correcuites, com s'han fet totes les obres per recaptar més vots. No. Vull dir que per això que torno a incidir, no? La necessitat de que els professionals acompanyeu, sisplau, totes aquestes iniciatives que es necessiten. I després una altra cosa que també voldria fer esment, que és molt important, no? Que tingueu en compte els perfils de la gent que viu fora de les grans ciutats, que no tenim ni tan sols una botiga. Aquí a Vallbona és que no podem ni comprar el pa, no tenim ni transport per anar a 20 quilòmetres a la farmàcia. Hem d'aprofitar el transport escolar, vull dir que plantejar-nos aquestes coses s'ha de donar solucions. Aleshores, establint també les necessitats, fer els perfils no només dels tipus de vivendes, sinó dels habitants que hi viuen. I, clar, per això és tan dificultós pels joves establir-se i venir de la ciutat als pobles, no? Quan és la solució, és el futur, diguéssim. I això s'ha d'acompanyar, també. Vull dir que una altra vegada, com a professional, si heu d'establir una sèrie d'instal·lacions mínimes per cases que estan potser abandonades, que no hi ha encara un lloguer, que es necessiten rehabilitació. Jo m'he trobat amb això. I aleshores, doncs, a poc a poc, fins i tot per obtenir el certificat d'habitabilitat, has de fer actuacions, has d'invertir diners i has de fer coses que després no et trobis que és un pas enrere, sinó que has de tenir en compte tota aquesta transició, no? I no t'has de veure sol, perquè moltes vegades et veus sol davant de l'administració, que només et posa entrebancs, davant de la gent del poble, que et veu com un estranger, com un foraster, i davant del tu mateix dels dubtes que tens, no? I per això és important tota la feina que esteu portant a terme, no? Jo només us voldria, no sé, si us serveix alguna cosa, doncs això, no? Que com a professionals també tingueu en compte els perfils de la gent que necessita de les vostres recomanacions i les mínimes, després per a famílies, després per a segones residències, després per a escoles. Els ajuntaments i les administracions encara no saben el potencial que poden treure de totes les taulades d'edificis públics que són públics. És a dir, que no són de l'Ajuntament ni són no, són públics. I això ja hauria d'estar funcionant i donant més a més un benefici. Un benefici en rentabilitat, en factura, en energia, i això és ara ja que es necessita, no? Bé, només era això. Gràcies. Perfecte, Anna. Sí, no. Totes les opinions són benvingudes i tant, i crec que tots compartim les reflexions que ens fas arribar. Doncs no sé si... Sí, endavant, Sergi, perdona. Bueno, no sé si... A veure,
Jo em sembla que ja fa... A la primera xerrada que va haver, que em vaig connectar a última hora des de l'aeroport, ja ho vaig esmentar, però, a veure, el meu motiu de per què estic aquí i tal és, a veure, a mi m'agradaria fer alguna cosa per potenciar les energies renovables i, bueno, tot ple. Bueno. I aleshores, en particular, allà on vivia la meva mare, bueno, viu que té un pis aquí a Barcelona, jo, coneixent l'edifici, que tenia una coberta molt plana, bueno, no sé, vaig pensar que seria bona idea posar unes plaques, i en aquest sentit vaig parlar amb el president. El president em va escoltar bé, vull dir, de fet estava interessat. Simplement, també t'he de dir que tenien ja en el projecte d'aquesta teulada l'hem de renovar i diu, i aquí estarem un any segur. Aleshores, vull dir que això ha quedat aparcat per qüestions tècniques, diguem-ne, no? Però aleshores, quan torni, quan s'hagi reformat aquesta teulada, per començar, no sé ben bé quin seria la manera de gestionar-ho. És a dir, un autoconsum compartit o una comunitat energètica. Sé que una comunitat energètica és com una associació més forta, té caràcter jurídic, l'autoconsum no té aquesta força, però al final jo vull saber l'opció més viable, m'explico? En aquest cas, I una cosa que estic segur que ho vaig plantejar en el seu dia és que m'amoïna és, quan això es plantegi davant de tots els veïns, perquè ja et dic, com que ara està aparcat, no s'ha plantejat, clar, segur que hi haurà gent que estarà interessada però no tindrà diners o gent que tindrà molt consum però no pot arribar aquí i em sembla que recordar que tu vas dir que si era una comunitat energètica, al final era la comunitat energètica qui era la propietària de la planta, no? Però clar, i entenc jo que la comunitat energètica es participa respecte al consum energètic, és correcte? Aquí ja dependrà del model que decideixi la comunitat energètica. Normalment, el 99% de comunitats energètiques el que fan és la participació en base a l'aportació econòmica que es faci. És a dir, reparteixen, per exemple, tota la instal·lació de 0,5 quilowatts, si és una instal·lació de 60 quilowatts, doncs reparteixen 0,5 i després la gent compra les participacions que pot. Clar, però no sempre... Qui més té és qui més ho necessita. La participació econòmica correspon en el consum que es fa, m'explico? És a dir, poder hi ha una família que pot tenir una gran aportació econòmica respecte a una altra, però el consum no és el mateix, m'explico? I és a l'inrevés. Sí. Aquí és el que s'ha d'incloure inspecció. Hi hauria com un sistema o alguna que sigui més flexible. No sé si m'explico. Sí, aquí al final el problema és l'acord que es decideixi entre la gent que farà servir, no? Per exemple, si treballes a la part de la pobresa energètica, m'ho invento, diverses opcions. Si rep una subvenció per finançar part de la instal·lació, doncs en lloc de repartir la subvenció entre tothom, doncs aquesta subvenció va per pagar la part de que la gent potser té més necessitat i no s'ho pot permetre, no? Per exemple. O bé també, si la instal·lació es paga finançada per les pròpies persones, doncs potser hi ha algú que pot avançar diners i llavors la comunitat ja li retornarà aquests diners més paulatinament per poder donar accés a aquestes persones que no tenen tant de recursos. Això és el debat de pobresa energètica. Es fa un document intern? Sí. Perquè, clar, tu ja entendràs, la gent amb els diners és molt precabuda, no? De dir, escolta, jo si deixo 5.000 euros que faig de banc, diguem-ne, jo vull tenir la certesa que després
Bueno, es pot fer un contracte privat, vull dir que això també es podria mirar a través d'una gestoria i vull dir que això al final és el que es necessiti per estar tranquil·les totes les parts. Ja. O sigui, la Això solució és un contracte privat. Sí, bueno, si és la part que això fa que tothom estigui més tranquil, o l'altra és que la comunitat energètica demani un préstec i per tant és la comunitat energètica qui fa... Però al final si aquell préstec no retorna i tal, qui és el que hi ha al darrere? Doncs els que han participat, que són els que han posat els diners. Al final anem a parar al mateix lloc, diguem-ne. Sí. No? I aleshores, entre comunitat energètica o autoconsum compartit, per un cas com aquest, què creus? Jo et diria és que plantegeu-vos si només voleu fer l'autoconsum o voleu explorar altres possibilitats una mica més enllà, no? Com el que hem parlat avui. Si és un edifici com és un bloc de pisos, no? Què has dit que és un bloc de pisos? Sí, és un bloc de pisos, sí. Potser ja tenen associació de comunitat de propietaris. Potser ja podem fer servir això i fan l'autoconsum i ja està. Si volen donar-li una volta i explorar més enllà del seu bloc d'edificis i que vagi una mica més fora de les seves parets per arribar a la part social i arribar a difondre el projecte i buscar altres serveis, doncs aquí és interessant poder explorar la possibilitat de fer comunitat energètica. Jo entenc que sí, que efectivament tot el que heu posat vosaltres de compartir el cotxe i el vehicle o no sé, tot això, efectivament és molt interessant, però trobo que és una feina encara més feixuga d'arribar a un edifici, ja et dic, on viu la meva mare, que no... Jo no els conec quatre... No sé, O sigui, trobo que és una... Bueno, aleshores seria un autoconsum, dius. Poder. Sí, si no vols explorar... O, per exemple, pel que dius, potser... Si volgués poder arribar només a la part energètica, diguem-ne, a posar les plaques en el sostre i aquí ja ens quedem, diguem-ne. Sí. L'autoconsum seria més fàcil, més pràctic, és així? Sí, és més limitat en aquest sentit i és més simple, sí. Clar, més simple, això volia dir. Molt bé. D'acord, gràcies. Molt bé. Vale. Doncs res, només comentar-vos això que en Roger us ha passat un enllaç per aquí al xat de valoració de com ha anat la xerrada per si ens voleu ajudar a tenir les vostres valoracions i a recordar-vos que tenim una pròxima sessió, en aquest cas el dimarts 3 de juny, l'hem hagut de canviar perquè solapava amb altres actes, el dimarts 3 de juny a les 6 de la tarda, que parlem de burocràcia per tirar endavant una comunitat energètica i quins són els tràmits i documents que necessitarem per esdevenir comunitat energètica a ple dret. Molt bé, moltes gràcies. Doncs gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Bona tarda. Adéu.